Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pots sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan, o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. Enguany, el trofeu Paco Campillo que disputen tots els anys en les festes de la ciutat els veterans de la Societat Esportiva Sueca els enfrontarà als jugadors veterans del València Club de Futbol. L'encontre, que tindrà lloc el divendres 30 de setembre al Camp de l'Infantil, serà a benefici de l'Associació de Pares i Mares de Xiquets i Xiquetes amb Autisme de Sueca, a PASU. Actualment són 26 els veterans que conformen l'equip de la Societat Esportiva Sueca, tots ells exjugadors de futbol que segueixen compartint l'afició pel baló. Un any més s'organitza aquest encontre en caràcter amistós per col·laborar amb les diferents associacions de la ciutat, a les quals es destina la recaptació aconseguida amb el preu simbòlic de les entrades. El trofeu per la campió el fem des que falta ell, però tots els anys de setembre en el partit de festes fem el jo faig de Paco Campillo. Ja, no sé si fa 3 anys o 4, també vinc a la València i farem aquest partit benèfic per la gent del càncer. L'any passat vinc el Llevant i també farem benèfic, que era portàvem un quilo de mitjaro de beguda i ho donàrem a l'asilo. I en guany pues, anem a jugar a l'altra contra de València i és benèfic per a PASU, pels xiquets autistes. Des de l'Ajuntament de Sueca, la regidora d'Esports, Celia Beltrán, qui s'ha implicat en l'organització de l'acte juntament amb l'aportació de la gasolinera Mas Benergías de Sueca, ha destacat la importància de transformar una festa de l'esport en general i del futbol en particular per a la solidaritat i ha avançat la seva confiança en que l'esdeveniment siga un èxit per la rellevància social dels esportistes que desinteressadament vindran al nostre poble i també per la importància i solidaritat que suposa amb els menuts i menudes autistes. La regidoria d'Esports i l'Ajuntament de Sueca hem parlat amb els veterans del València Club de Futbol i jugaran el que és el trofeu Paco Campillo contra els veterans de la sede sueca, sí, al Camp de l'Infantil. I hem decidit que tot el que es recaude serà per l'associació APASU, que és de l'Associació de Pares i Mares de Xiquets Autistes de Sueca. I res, el que volem és que hi hagi una gran festa del futbol i una gran festa benèfica perquè hi seran guanyant els xiquets i xiquetes autistes de Sueca. L'alcalde de Sueca ha recordat, a més, que parlar de Sueca és parlar de Puigades, Cendra, Manyó, els germans Ibáñez i molts personatges més vinculats al valencianisme esportiu. I ha remarcat també la importància d'aquesta jornada esportiva per veure en directe emblemàtics jugadors del club de Mestalla, tot tenint en compte també el caràcter solidari de l'acte. Nosaltres, en un acte com esto, solidari, com se vol muntar a finals de setembre, pues el que pretenem també és, pues a part de buscar aquest acte solidari, pues que la gent pugui gaudir
d'aquests jugadors que van ser buque insígnia del murciélago, que diríem.